tarda a tothom. És que estic una mica fora i clar, fa molt fred i vinc de molts països que fa un fred que pela. Barnets festes det en kom, her er vennet festes fest.
Marina? Quina li canteu, la Rosa d'Abril? Vinga, va. Vinga! Molt bé! Som un bon equip, Sí, que som un bon equip. Cantar en les cases perquè es posava contrabors a les esglésies, així. I fins i tot, si anem a buscar un universitari, en diuen arbotantes, els que anaven més alts. Però no em vull estendre. Que això està a punt! Ai, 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 ai! Ai, Maria, si poguessis Com veieu, l'ambient és excepcional aquí al parc. El Teo repeteix trofeu, li fa entrega del Benjamí. Moltes felicitats, Teo! Ai, Pilar! Ai, les banderes! Digueu adeu, adeu! Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on. Un aplaudiment molt fort a la Sinfonícia! Ui, que està xocant! Ai, ai, ai! Una miqueta, collons,
que ara s'esvaeixen. Aviam, quan nosaltres venim cada dimecres, venim aquí i amb aquesta gent aquí en aquesta capella fem pregària. Preguem per la gent del poble, preguem per vosaltres, preguem pels familiars. I penso que ells han vingut avui a veure-vos. No sé què us volen dir, què els hi vols dir? Per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses. Camins que ja són nous. Bona festa major! Bona festa major. Buena fiesta mayor, buena fiesta mayor, buena fiesta mayor, buena fiesta mayor. Bona festa major. Que no sé que canto, que me... No. Bona festa major. E viene la festa. Bona festa major. Cada domingo. Bona festa major. És que clar, m'ha sobtat, no sé els números de la festa major. És festa major. Viene la festa. Bona festa major. Bona festa major del poble i de casa. Così tu rider, che viene la star. Sarà una gran festa, con musica guai. Festa major. Que s'ho passin bé els de la festa major, escolta, que faci porcs de canelons i conill a la cassola. Això és un missatge. No. Sí, no, que aprofitin. Això és un missatge de festa major. Hemos llegado aquí al Polideportivo de Belpuig, tenemos aquí al señor Ramón Saltó, a la señora Carmen Nogueira, al señor Pérez de Vila y 20 acompañantes más. Bueno, avui estem aquí a la residència, estem pintant unes fulles, Carme? Això sí que sembla les hojas muertas. Les hojas muertas. Sí, quina cançó, no? Són unes fulles per fer una decoració pel dia aniversari. És menjant. Ja. Allà baix. Què voleu pintar, Maria del Carmen? Sí, pintar. Sí, Què tinc de pintar? Aquí, fulles dels arbres. Què us sembla? Que us agradaria pintar fulles? Sí, molt bé. Doncs ara Farem un buscarem. lloc, vinga. Hola a tots. Us volem informar d'una notícia. Hem obert el nostre canal YouTube i anirem
publicant els vídeos de la nostra residència. Avui us volem presentar una nova activitat feta amb les famílies. Es tracta d'un seguit de càpsules audiovisuals del nostre poble. Hem comptat amb la col·laboració inestimable del senyor Jaume Torres, veí de Bellpuig i coneixedor de la seva història. Per parlar sobre la residència i el convent de Sant Bartomeu hauríem de començar pel principi. En principi, el que hi havia era una capella, hospital, abans d'entrar a les poblacions, es feia al segle XIV, perquè no vingués epidèmies. Sabem que en 1326 ja hi havia aquesta capella on s'hi paraven aquesta gent. Una epidèmia podia ser un grip, un simple grip podia ser una mortaldat a la població. Per tant, si hi havia epidèmies als voltants, els paraven la gent aquí. I els viatjants, els caminants, els que anaven al camí de Sant Jaume, podien també hostatjar-se a la capella de Sant Bartomeu. Això va canviar al segle XVI, quan el senyor de Bellpuig, el baró de Bellpuig, era virrei de Sicília i Nàpols i tenia molts diners disponibles. I llavors es va fer tirar la vella capella de Sant Bartomeu per reconstruir a sobre d'en Vella el monestir de Sant Bartomeu que avui tenim. És molt sec, això. Bueno, ja està bé, eh? Lluís Filomena, Dolores Teuler. Castanyera, 2016, la senyora Dolores Teuler. Un aplaudiment molt fort.
Continuem, tinc que anar a veure qui arriba fins al bingo. Següent número. Aquesta dona sí. 43, 4, 3, 43, 3, 7, 4, 1, 9, 56, 5, 6, 3, número 3. Ai, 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 que aquí hi ha gent que només li falta un... 65, 6, 5. Bingo, bingo, bingo. Bingo, bingo. Molt bé. A veure, anem a comprovar si aquest bingo és correcte. Canti. Canto com una... Ben fort. Canto com una home. Va. 14. 14.